Soc la Mireia Font, soc la representant de l'associació Marques de Pastor, que és una associació que el que procura és realitzar experiències de turisme regeneratiu. Nosaltres ho vam tindre clar des de bon principi de formar part del Geoparc perquè és un projecte que treballa a àmplia escala fora dels límits locals administratius. Per mi territori és tot, és la natura, el nostre paisatge i la nostra cultura i per tant si tenim cultura vol dir que està plena de gent i de vida. I què us faria conèixer? Per mi tot el territori té molt potencial, no cal anar a les grans icones que tenim, sinó que tot el paisatge és un gran paradís per conèixer, no? Com aquestes microreserves on estem ara. Nosaltres som Geoparc.